Telefònica us ofereix aquest espai. Som Sants i ens dediquem a fabricar cadenes per cortines. Nosaltres som una empresa familiar que la va fundar el meu avi i va sortir fruit d'una juguesca amb un company d'escola que van jugar a veure si podien fer una màquina on sortissin les malles de les cortines enganxades. I fruit d'aquesta màquina que va fer ell vam començar a muntar cortines per mosques. Hem desenvolupat nous productes. Les nostres cortines s'han utilitzat com a element decoratiu al Festival del Cine de Venècia, a la cerimònia dels Oscars, en grans hotels des de Hong Kong a Estats Units, a Tunísia, més d'una trentena de països. El futur de l'empresa crea per ampliar gamma com a articles de decoració, donar més valor afegit als productes que nosaltres dissenyem i produïm i anar a buscar la internacionalització. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.